El vampir Sigro. Això era una vegada. Un vampir roí, fort, gran i molt lleig. Una nit que tenia fam, va anar a casa de Sofia a sopar. Sofia era una xiqueta guapa que anava a l'institut. Sigro trenca la finestra de l'habitació de dormir de la xica i li va mossegar el coll. Després el vampir tenia ganes de fer pis i es va pisar amunt del gat de Sofia. El gat Angie, que era Maxi, va arrapar a Sigro i este va començar a cridar. Així va ser com Sofia es transforma en vampiressa i Sigro en el seu nòvio. Una nit de tempesta, el gat es va espantar i arrapar a dos amos. Com era màgic, Sofia i Sigro es va tornar xiquets.